Molt bé, bona tarda. Torno a ser en Sitka 73, en Xavi per la gent que em coneix. I intentarem anar per ja per l'últim vídeo que ens faltaria, que seria doncs amb aquest servidor Ubuntu que li hem anat configurant diferents serveis com el servidor DNS i la instal·lació del propi Webmin, doncs aprofitar que hem instal·lat també aquest servei de resolució de noms, doncs instal·lar-hi també el que seria el servidor de DHCP. Per fer-ho, doncs, tenim la nostra màquina client inicial amb la qual li hem configurat doncs, un servei de resolució de noms amb la qual té la seva IP fixa, que també ja està definida dintre del servei de resolucions de noms que hem creat, a dintre de l'espai de domini tarty.org, que n'hem fet tant la resolució directa, que seria a partir del nom doncs, treure'n la IP, com la resolució inversa de treure'n el nom a partir de la IP. Val? Doncs el pas següent seria doncs, aquesta nova màquina client que tinc aquí, la qual està dintre la mateixa xarxa interna, té una adreça de 169.254. Això ens indica doncs, que està configurada com perquè en l'ordre d'arrencada cerqui un servidor de DHCP que li doni servei, però al no trobar-lo doncs, improvisa aquesta adreça, amb la qual ens indica que està doncs, aïllat dins de la pròpia xarxa, és a dir, no es veu amb ningú. Val? Doncs el que hauríem de procurar doncs, és fer la instal·lació del servidor de DHCP a través del propi Webmin i configurar un rang d'adreces que ens pugui proporcionar i veure com aquesta màquina ens agafa una adreça del rang i a més podem fer tant una entre els dos clients fer-li ping a través de la IP o fer ping a través del nom de la resolució de noms, en aquest cas, d'una màquina cap a l'altra. A l'inversa, doncs, s'hauria de configurar una altra vegada el que seria dintre l'adreça de DNS, que depenent del temps, doncs ho farem o ho deixarem en stand-by. Val? Per buscar el servei, podríem anar a mòduls no utilitzats i buscar el servidor de DHCP o tan sols posar la paraula aquí en el cercador i que ens faci la cerca del servei de DHCP. Veurem que ens localitzarà tot el que té aquí dintre dels seus serveis i fitxers, tot el que conté DHCP, doncs, per donar-te pistes del que tu puguis instal·lar o que et pugui interessar de configurar. Val? Aquí ens està informant doncs, que són pàgines, en aquest cas, una pàgina d'ajuda, que és una interfície d'usuari, fitxers de configuració, i aquí tenim el nom del mòdul, que és el que ens interessa, el servidor DHCP. Val? Ens diu que aquí tenim que el servei de DHCP ara últimament ha canviat i és el servei de ISC, bueno, és el servei de DHCP, però si prèviament hi havia el paquet del DHCP3, que era el que ens feia tota la resolució de la problemàtica, doncs ara tenim el paquet ISC, val? Que és el que ens descarregarà, i previ, abans de fer la configuració, haurem d'entrar en el mòdul de configuració del propi DHCP i canviar certs paràmetres, que són les crides en els propis fitxers de configuració, que aquests han canviat. Han passat del DHCP D3 al ISC-Server. Fem la instal·lació perquè ens la vagi a buscar. Això què és? Doncs tan sols un aplicatiu via web que el que fa per sota una capa interna doncs ficar-nos totes les ordres de terminal per fer-nos tota la instal·lació. Veiem que no n'ha instal·lat cap perquè ja el tenia instal·lat prèviament, fruit d'una prova. Val? I hauríem de tornar ara, un cop hem acabat, doncs tornar a servidor de DHCP i anar-nos-en a la configuració del mòdul. Val? Aquí a la configuració del mòdul el que és important d'anar canviant és tots aquests paràmetres, perquè com us deia, el DHCP3 ha canviat i ara es diu l'ISC-DHCP-Server, doncs també utilitza els seus propis fitxers en aquest cas. Val? El que haurem de canviar, en molts casos, tan sols el que canvia o és el directori o és el propi nom. Val? En aquest cas, només canvien el directori, on està contingut, i el nom. Val? I aquí els executables també canvia. Val? Que hi hem de posar-hi doncs, el que correspon. ISC-DHCP-Server. Val? Aquí per lo mateix, que aquí ens diu l'ordre d'aplicar la configuració.
L'anterior era d'engegar-lo, aquí és de parar-lo i tornar-lo a engegar. Restart, l'altre també, que seria la de stop, també l'hem de canviar. Aquí també l'hem de canviar, el run, el PID identificador està en la carpeta dhcp.pit i també el que serien tots els fitxers de lloguers, d'IP, també el tenim canviat, que està en el directori dhcp i en el fitxer dhcp.lisis. Vale? Això ho podríem canviar-ho o no, o sigui, és indiferent. D'acord? L'únic que hauríem de dir és desa, o sigui, un cop hem canviat els paràmetres que es mou, desar-ho. Aviam si ara ens està funcionant. Vale. Aquí ja veiem que tenim el servidor de DHCP, però no hi tenim res configurat. Aquí encara no ens surt, però només hem de refrescar la pantalla, que tornaríem a la pantalla inicial, i aquí ja el veiem que ens ha sortit, servidor de DHCP. Val? Pues ara el que es tractarà doncs, és fer la configuració d'un espai d'adreces dintre d'aquesta xarxa doncs, que ens doni adreces de DHCP. Val? Aquí ens demana una inscripció a la xarxa, li posarem qualsevol nom, xarxa 1, per exemple. L'adreça de xarxa sí que és important, val? Perquè ens ha de seguir la mateixa tònica d'aquestes adreces, val? Per tant seria 192.168.30.0. Val? La màscara de subxarxa, doncs, la de sempre per aquesta tipologia d'adreces, i aquí és important, el rang d'adreces que estan permeses atorgar. Val? El que farem doncs, és donar un rang bastant superior al que seria en aquest el 45, per veure que aquest també ens la dona, però bastant més amunt. Podríem fer que ens donés de la 30, de la 100 a la 110, perquè tampoc és que hi haguem de connectar gaires equips, només n'hi hem de connectar un, ara en un principi, val? I ho tindríem aquí gairebé doncs, tot configurat, d'acord? El que faríem és crear aquesta zona, d'acord? Amb la xarxa aniríem, un cop hem configurat els paràmetres, veiem que aquí ja ens surten diferents opcions, cosa que abans no ens sortia, que seran la llista de préstecs, el suprimir aquest d'això, o les opcions del client. Anirem a editar les opcions del client, i aquí ens demana el nom de host del client, que no el tenim pas. Però en canvi el que sí que tenim són els diferents adreces IPs d'encaminador, que seran el propi servidor que ens ha de fer de DHCP. La màscara de subxarxa també la coneixem. Vale? L'adreça de retransmissió podríem ficar-li doncs, també la mateixa. D'acord? O la que correspongués, però com que ho estem personalitzant tot en un mateix lloc, doncs ho podríem ficar. El nom de domini el podríem ficar tant tipus ORG, el que succeeix que no ens farà pas el canvi ni molt menys directament. Val? I aquí sí que és important, potser és el més important de tots perquè pot funcionar sense amb tots els paràmetres per defecte, però si no hi tinguéssim el servidor de DNS, doncs segurament no ens funcionaria. Val? Mira, ho deixarem així. També podríem deixar la màscara de subxarxa per defecte que també hi té definida, però el servidor de DNS sí que és important de definir-lo i de definir-lo correctament. Val? Un cop el tinguéssim marcat, val? Podríem mirar altres paràmetres que hi ha aquí, servidors de lletres, servidors d'horari, dominis a cercar, podria ser el mateix, pues, tarty.org, val? Selectors de camins, d'arrel, dominis NIS, bueno, aquí podria ser bastant tot. El que sí que aquí veiem que hi ha l'identificador del servei de DHCP, i podem ficar que sigui que el tenim introduït, doncs el servei està configurat en el propi servidor que també fa de DNS. Val? Un cop ho tinguéssim tot això,
Només hauríem de desar, d'acord? I tornar a la llista de subxarxes, o sigui, tot això ja ho tenim. Tornar a la llista de subxarxes, val? Que el tenim aquí, tornem-hi, ja ens ha quedat creat aquí, la 130.168.30.0, que és la xarxa, amb totes les seves adreces. Aquí podríem fer-hi reserves i els hosts que poguéssim tenir, d'acord? Aquí afegir zones de DNS, que ja la tenim configurada, però aquí no hi tenim els permisos. L'únic que hem de fer és iniciar el servidor, val? O sigui, amb això ja tindríem el servei de DNS, que ja ens el tenim actiu, i el servidor de DHCP, que en principi també ja el tenim actiu, val? Doncs què es tractaria? Doncs anar a la màquina i tornar-li a dir que fes un ipconfig barra release, que li direm que borri aquesta adreça per comprovar que ens ha funcionat, i un renew. Ah, perdó, abans s'ha de fer un petit canvi, perquè aquesta màquina virtual està en una adreça de NAT i el que hem de fer és canviar-lo a la xarxa interna on tenim tots, que seria aquí. Un cop s'hagi desconnectat, doncs anar a... Tenim aquí, adaptadors de xarxa, xarxa interna, d'acord. I ara hauríem de dir les connexions. Aviam. Ara t'has de connectar aquí, tanca. Aviam si se'ns connecta. Habilita la gestió. Ara, xarxa 1, aquí. Ens hem de connectar. Vale, comprovem-ho. Que tenim l'adreça i tot ens ha anat llegint perfectament. No fos cas. Ifconfig. Sí, vale, ho tenim ja. Estem a l'adreça correcta. I per tant ja tindríem els dos ordinadors amb xarxa. Comprovarem que si des d'un es veu. Ping 192.168.30.5 era. Correcte, s'està veient. I a més ens hauria de fer la resolució de noms. Ho farem a través de l'àlies. .rg. Si contesta, vale, o sigui, ho tenim tot ben configurat. L'únic que ara es tractarà és... Quan li donem el renew aquí amb aquesta màquina, aviam si realment ens dona una adreça del rang IPs, doncs de la 100 a la 110, corresponent al servidor DHCP que teníem aquí abans. Esperarem una mica, aviam si hem estat de sort, i amb això gairebé hauríem acabat la pràctica, perquè ja tindríem la resolució de noms per DNS en una màquina i la resolució d'IPs, o sigui, l'atorgació de serveis d'IP, doncs per part de l'altra màquina. Veig que està trigant prou, em sembla que no deu haver acabat de funcionar bé. Esperem que sigui per la pròpia lentitud de les màquines, però ja hauria d'estar fet, això. Aviam... Si es connecta... Hem aplicat els... Iniciant amb el servidor, això ja estaria, això ja el tindríem bé, el DNS, aplica la configuració, no ens ha acabat de funcionar. Aviam, pot passar que no ens hagi funcionat això. Vale, aquí li hauríem de dir que directament és a buscar el nostre servidor DNS directe. Aviam si ara així això acaba de tenir... Vale, veieu? O sigui, era només perquè li havíem de donar una mica més de temps que la cosa ens funcionés, d'acord? O sigui, ja ho tenim. Si ens fixéssim, podríem anar aquí en el servidor de DHCP, val? I aquí tindrem la llista de préstecs actius, ens hauria de sortir
Doncs la d'aquesta màquina, com és que es diu, aquesta màquina la tenim com a nom, doncs Sitka, val? Aviam si el tenim aquí, llista de préstecs actius, veieu? Sí que el tenim. Sí que el tenim, això són proves prèvies que he fet. No, no són proves prèvies, són les que hem anat donant i ens les ha atorgat ara mateix, val? Sí que el teníem ja tot correctament, o sigui, veiem que sí que ens està donant llistes de host. El que podríem fer és gairebé reiniciar la màquina, no, més que reiniciar la màquina, observar, doncs, que a banda de que tenim un servidor d'EXP, doncs tenim les màquines que es veuen les unes amb les altres. Per comprovar-ho, primer li farem la típica operació de ping en el servidor, que veiem que sí que ens funciona. Li farem ping en aquesta màquina, val? La màquina client que estan les dues a dintre la mateixa xarxa, que és la 3045, la 45, que també ens respon, però com a novetat, sabem que aquesta màquina està ficada dins del domini de noms, val? I comprovarem, és en Xavi 1, si ens en recordem, vale? Xavi 1, l'important és aquest de sota. Doncs sabem que és en Xavi 1 dins del domini del Tarty, vale? Farem ping en Xavi 1 dins del domini Tarty.org. Si ens contesta, què voldrà dir? Doncs que està fent una petició en el servidor de DNS de traducció d'aquest nom a una adreça IP. Si es retorna una resposta, què voldrà dir? Doncs que aquesta traducció en el servidor de DNS de nom a una IP ens ha funcionat correctament, ha estat capaç de localitzar la màquina que li correspon a l'adreça IP que estàvem buscant a través del nom i està responent amb els paquets de retorn, val? Que veiem, efectivament, que sí que ens està retornant, d'acord? De la mateixa manera que podríem fer aquesta prova, ens podríem inclús provar, doncs, que l'àlies de domini que hem establert per qualsevol comunicació amb el servidor, doncs també ens funciona. Val? Altres detalls que podríem observar, doncs verificar que realment el servei de DHCP ens l'ha atorgat la màquina que diem que ens ha donat servei. Per fer-ho, anirem aquí a la connexió i direm que ens mostri els detalls. Val? Veiem que tenim l'adreça .100 i l'adreça del servidor de DHCP que ens ha donat el servei justament mentre estàvem aquí gravant el vídeo, val? Ha estat aquí la màquina que realment és la que ens està fent de servei de DHCP, val? Aquesta mateixa, d'acord? O sigui que ja hem integrat el que seria el servei de DHCP dins d'una petita xarxa. Hem vist el que seria el servei de resolució de noms i tot això integrat dintre una xarxa heterogènia, com podrien ser entre màquines clients i màquines Windows, d'acord? Espero que us hagi estat d'utilitat i aviam si en posteriors ocasions doncs, som capaços de potser fer vídeos millors, perquè potser m'ha faltat una mica més de qualitat, val? Pues moltes gràcies i espero que mica en mica doncs, entre tots ens anem aportant noves idees per fer altres proves. Vinga, moltes gràcies.